Són una vintena de paraules entrellaçades que dibuixen la imatge de l'illa que tenen al cap els alumnes de sa graduada. Els petits d'aquest col·legi de Vila van ser la font d'inspiració per al mexicà Sy Donkins, un prestigiós muralista internacional. La seva obra no és l'única que adornarà els carrers d'Eivissa quan s'acabi l'estiu. Des d'ahir, el madrileny Espai decora aquesta paret anexa al solar de l'antic cinema Serra. Ho fa enganxant sobre el ciment unes teles tèrmiques que reflecteixen la llum solar i li donaran un aspecte canviant a la seva intervenció. Penjat d'un arnès, la seva feina concentra les mirades dels turistes i residents que passegen per Salamera. Millor que quan estan en obres i que ho deixen sense fer res durant anys, sí, clar, sempre. Es arte, es lo mío, ¿no? A mí particularmente me encanta, por eso nos paramos a mirar y nos llamó la atención que lo está haciendo con papel, así que no, nos llamó la atención eso. Será bello rivederlo poi cuando será fin. Serà bonic veure el mural quan estigui acabat. Li he fet una fotografia ara per comparar-la amb la que li faré quan torni l'any que ve. Magari lo veiem finit. Bello. M'agrada veure com hi treballen, és una delícia acrobàtica. Espai rematarà la seva obra demà, segons diuen els organitzadors del Bloop Festival, la iniciativa que promou aquestes actuacions artístiques sobre el paisatge urbà.